i el nostre Ajuntament reclamem instar el govern de la corporació a ordenar una auditoria que realitzi una anàlisi de les situacions d'abús de temporalitat a la plantilla i es declari l'esmentat abús, tot avaluant l'impacte de la situació del personal afectat. També reclamem a l'Ajuntament instar el govern de la corporació a mantenir el compromís de suspensió de les convocatòries de les places d'oferta pública d'estabilització que s'identifiquin en abús de temporalitat, mentre el govern espanyol no aprovi les polítiques d'estabilització que donin compliment a la directiva comunitària 199/70 i la següent conseqüent jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. La fixesa és legal i és possible, i així ho demostren diverses iniciatives legislatives, que aturi l'abús sobre el seu personal temporal i adopti la fixesa com a via efectiva de solució. Fixesa ja, les que hi som ens quedem. Conciliació de les persones, no de vacants ni places. No a la reforma d'Iceta.